De la estación convencional de Figueres, nosotros abocamos a que se haga un soterrament de la estación de las vías, ya que es una estación que se habría de aprovechar por molt que se ha hecho una ara fa poc, que nosotros ni creíamos ni haguéssim apostat per ella. La volem soterrada porque hay un pas de nivel que parteix la ciudad en dos. Llavors, tot lo que es la parte que queda más allá del pas de nivel está muerta. Si passeges per allà, són dues ciutats amb una realitat diferent. L'estació de Figueres, jo crec que les múltiples opcions que hi ha, no? Arribats en el moment en què s'hagi de decidir, doncs no, jo crec que no n'hi ha cap de dolenta, no? No, o no se'n prendrà cap de dolenta. S'hauria de passar tot a l'estació de Figueres-Vilafant. Es una estación que está a las afueras, pero no está lluny del centro. Més a més, hi ha el servei de bus. Hi ha molta gent que respira amb l'opinió de que fins al final s'ha de mirar de preservar l'estació del centre de la ciutat. És un valor, és una porta més a la ciutat, i fins al final s'ha de mirar de que es quedi. I evidentment, si es trasllada tot a l'estació actual d'alta velocitat de Figueres-Vilafant, doncs és inevitable, doncs, que o es condició sine qua non que es faci, doncs, l'enllaç també amb que es pugui seguir a Portbou i a Llançà, a Portbou, etc. No? El motiu per què volem que es quedi al centre és perquè és el centre i traslladar-la a Vilafant no és la solució per als figuerencs. Necessitem una estació que comuniqui Figueres amb la resta del país. Costa molt trobar lloc al pàrquing de per allà. O sigui, no pots aparcar en zona blava perquè el màxim són 3 hores i si aparques els fossos de seguida està ple i costa molt trobar pàrquing. El problema de l'estació nova és que no hi ha pàrquing, el pàrquing és pagant, però bueno, també suposo que es podria aparcar a la Ribera i bueno, milloraria molt la circulació. Estalviaríem un pas a nivell que a dia d'avui i sempre ha fet molèstia. Guanyaríem amb uns terrenys que evidentment allà no s'haurien de fer edificis, perquè d'edificis n'hi ha a Punta Pala, però serien molt aprofitables per fer parcs, per fer qualsevol mena d'instal·lació raonable. I entenem l'estació del centre com un valor, com una porta a la ciutat, també és el mòdul de la ciutat, i, però evidentment fa falta també, doncs, ara claro, no? D'una manera o altra. Fa poc es va tractar el tema amb l'alcaldessa, amb Fomento, amb la Generalitat. Va presentar la proposta de la ciutat, que era evidentment, doncs, soterrar la línia. Es va dir que no, que ara mateix era impossible, es van oferir alternatives, també eren múltiples, de passar un pont, pels cotxes, i això es va, l'alcaldessa va manifestar que no es faria, em sembla que la paraula precisa era que no es faria, que no es transformés en un escalèstric. No? I remodelar l'estació, això sí, fer una estació més bé del que està aquesta, perquè està molt, bastant precària.